Senyores, senyors, bona tarda. Amb tots vostès, Rosana Pastor. Bona vesprada. Bona vesprada, amigues i amics. Fem memòria. És una història coneguda, però que cal recordar. El 16 de febrer de 1936, amb normalitat democràtica, amb pau i amb llibertat, es celebraren eleccions generals. Les va guanyar el Front Popular. La dreta no va acceptar, com tantes voltes, la derrota. I va trencar les urnes mig any després. El 17 de juliol de 1936, l'exèrcit espanyol africà es rebel·là contra les institucions legítimes. Aquella insurrecció era obertament il·legal i desembocà en una cruel lluita de 3 anys, una guerra civil d'extermini, al final de la qual s'imposà una sanguinària dictadura. Aquella tirania negà durant 40 anys els drets individuals de les persones i els drets col·lectius dels pobles. Els generals insurgents destruïren tota legalitat i sembraren la nostra terra de rancúnies, fams, exilis i morts. En retornar la democràcia, per moltes raons, la transició es va fer sense procurar un procés de recuperació de la memòria i amb ella de la dignitat. La primera llei de la història és no atrevir-se a mentir i la segona, no tindre temor a dir la veritat. Són paraules de Ciceró. Perquè la veritat fa lliures i dignes, anem a constituir la Comissió de la Veritat, la primera a tot l'Estat, seguint les recomanacions del Consell d'Europa. Aquesta comissió ha estat impulsada per les següents entitats cíviques: Acció Cultural del País Valencià, Acció dels Cristians per l'Abolició de la Tortura, Centre d'Estudis Històrics de la Maçoneria Espanyola, Centre UNESCO, Comissió de la Dignitat, Fòrum per la Memòria del País Valencià, Fundació Cultura de la Paz, Justícia i Pau, Memorial Democràtic i el Tribunal Permanent dels Pobles, amb seu a Roma. Totes elles han decidit portar a terme una sistemàtica i profunda investigació històrica dels llargs i foscos anys de la repressió franquista, sense obviar cap aspecte. Des dels camps de la reclusió a les presons, passant per les depuracions ideològiques, les persecucions, les desaparicions i els exilis, les morts i les fosses comunes. Són entitats que reivindiquen la memòria i la justícia, no la venjança, ni el ressentiment, ni l'odi caïnita, ni el vell rancor. Reconeixement de les víctimes, reparació de danys i constatació de la il·legalitat, de la insubordinació militar i tots els seus actes. Memòria, veritat i justícia, per a construir una societat avançada, per a aprofundir en la reconciliació i en la democràcia, assentades en ferms i duradors fonaments i no en els fluixos i trontolladissos fangs de les fosses comunes anònimes. I l'esforç de les entitats que han impulsat la Comissió de la Veritat ha trobat el ressò d'altres associacions i persones. Volem destacar la presència avui ací de representants de les comunitats jueves de l'Estat, de Presència Gitana, de l'Associació Valenciana de Juristes Demòcrates, de la Lògia Blasco Ibáñez, del Consell Suprem del Grau 33 de la Maçoneria d'Espanya, del Consell Valencià de Cultura, de la Iniciativa Civil per la Dignitat i la Memòria, de l'Associació de Veterans de l'Exili, de la República i de nombrosos familiars de víctimes de la representació de tota la repressió franquista. Gràcies, moltes gràcies a tots ells per la seva presència. Dels molts ciutadans que ens acompanyen, algunes personalitats de diversos àmbits prendran la paraula. En primer lloc, ho farà Josep Lluís Barona, catedràtic d'Història de la Ciència de la Universitat de València i professor convidat de la Universitat d'Oxford. És membre de l'equip de recerca de la Comissió de la Veritat
I ara li demano que ens dirigisca unes paraules. Senyor Josep Lluís Barona. Bona vesprada a tots i a totes. La rebel·lió militar que va esclatar en juliol de 1936 contra les institucions legítimes de la Segona República no sols va sotmetre la societat espanyola a 3 anys de lluita fratricida i de ruïna econòmica i social, sinó que va instaurar un règim dictatorial que durant 36 anys va dur a terme una estratègia de repressió política, de vulneració sistemàtica de les llibertats civils i dels drets humans. La ciència i la medicina van patir d'una manera molt especial aquesta política de repressió, com també el món de l'educació. Ciència i educació són sinònims de llibertat i per això anatema per a un règim confessional i totalitari. Si l'impuls a la ciència i les reformes sanitàries formaren part substancial del projecte de modernització i progrés de la República, en la mateixa mesura, científics i metges van patir molt directament les conseqüències del tromf, del feixisme i la repressió que va instaurar. La incipient comunitat científica espanyola, que havia trobat un lloc reconegut des de l'obra de Cajal en el context internacional, es va veure massacrada pels tribunals de depuració i pel Consell de Guerra. Uns, com Joan Baptista Pesset o el salubrista Odón de Buen, van ser afusellats i pagaren amb la seva vida. Altres, com el fisiòleg i rector de la Universitat de València, José Puche, o els salubristes valencians José Estellés Salaric i José Planelles, anaren a l'exili. Altres, com ara José Chabás Bordeore, va patir la presó i foren desterrats. Molts altres, com el catedràtic i degà de la Facultat de Medicina Luis Urtubey, foren represaliats i moriren en la indigència. I molts altres, i molts més. Molts que s'havien format en els millors centres de recerca estrangers, molts que havien aportat a la República i a la societat espanyola el millor del seu saber professional, que havien defensat amb heroisme la República legítima i la llibertat, com digué María Zambrano, amb una resistència increïble front a la força ferotge del feixisme. Molts que una vegada més en la història d'aquest país foren una esperança frustrada per la intolerància ideològica i per la repressió política. La democràcia mai es podrà construir sobre el silenci còmplice amb els botxins, ni sobre l'oblit d'aquells als que una dictadura indigna els va treure la vida i la dignitat. Explicar la repressió i donar a conèixer la misèria humana dels repressors és una tasca ineludible de pedagogia social i de restitució històrica. La democràcia civil, és a dir, l'opinió pública i la consciència col·lectiva d'aquest país, té l'obligació moral de retornar la dignitat als perdedors i difondre entre la ciutadania l'amplitud de la repressió franquista. Per això és necessària aquesta Comissió de la Veritat, a la que desitge tot el seny i la rigorositat que cal. El seu treball és un pas ineludible per tal que la societat valenciana faça un sa exercici de catarsi, elabore el dol i puga finalment mirar endavant cap al futur. Moltes gràcies. Com vostès coneixeran, la mania persecutòria del dictador es centrada en el contubernio judeomasónico comunista, el demencial complot de les forces del mal ordit per l'antipàtria. En definitiva, una excusa per perseguir demòcrates com els maçons, que pagaren amb moltes vides aquella demència. El primer especialista en maçoneria és el catedràtic de Saragossa, José Antonio Ferrer Benimeli. Ell té ara la paraula. Es de sobras conocido que la masonería
identificada con el famoso contubernio judeo-masónico comunista, fue una de las bestias negras del franquismo y que durante los primeros meses de la Guerra Civil el mero hecho de ser masón fue considerado delito de lesa patria, como recogía el periódico falangista Amanecer el 16 de septiembre de 1936. Los masones no podían quedar sin un castigo ejemplarísimo. Había que acabar con la masonería y con los masones, son palabras textuales del periódico. El mero hecho de ser masón fue suficiente para que cientos de personas fueran sin más pasados por las armas sin juicio previo. Es cierto que el colectivo de masones en el año 1936 apenas llegaba a 5.000 en toda España, pero salvo aquellos que pudieron escapar al extranjero, hubo muy pocos que se libraron de la represión, que en muchos casos, sobre todo en los primeros meses de la guerra, consistió en que se les aplicó la ley. O si utilizamos la terminología forense de la época, murieron por fractura de cráneo y hemorragia interna. Desde nuestro Centro de Estudios Históricos de la Masonería Española, llevamos 25 años recuperando la memoria histórica de esos masones, no siempre con la aceptación que hoy parece o quiere tener este capítulo de nuestra historia. Como ya publicamos en 1979, lo que ocurrió en la masonería aragonesa, y voy a hablar de Aragón porque en Valencia tuvieron 3 años para poder salir al extranjero y no hay constancia de que ninguno de ellos muriera en las mismas situaciones que ocurrió, por ejemplo, en Zaragoza o en Huesca, donde todos fueron exterminados e incluso muchos otros que fueron acusados de tales cuando en realidad ni eran ni nunca habían pertenecido a la masonería. Más aún, la represión se extendió hasta las mismas sepulturas con la profanación de algunas de ellas, en especial la de Fermín y Galán, en Huesca, lugar de peregrinación anual de los masones españoles. Las fichas policiales de la época son reveladoras en su frío y escueto lenguaje. Fue detenido en los primeros días del movimiento nacional y se le aplicó la ley. Concretamente en Huesca solo había un triángulo integrado por apenas 5 masones. Funcionaba en la casa del entonces inspector provincial de Sanidad y según una carta fechada el 12 de noviembre de 1938, del que servía de enlace en Huesca con el delegado del Gobierno para la recuperación de documentos, se dice que este señor se ocultó en los primeros días del movimiento, fue descubierto y detenido, Dios le haya perdonado. Y añade esta misma carta que en su domicilio se encontraron una porción de legajos. Como consecuencia de tal hallazgo, hubo cerca de un centenar de detenciones. Y todavía añade que no puedo asegurar que pertenecieran a la logia, pero que parecían los más indicados para integrarla. Todos acompañan a su venerable. Ese es el fin de la carta. Es decir, que solo había 5 masones, pero se fusilaron a 100. Entre ellos a Manuel Sender Garcés, el hermano del literato, del que no constan los antecedentes masónicos porque nunca lo fue. Sin embargo, en su ficha del Servicio Nacional de Seguridad se puede leer lo siguiente. Manuel Sender Garcés, de 35 años, en 1938, casado, abogado, natural de Alcolea del Finca, vecino de Huesca, masón, Triángulo Joaquín Costa de Huesca, fallecido. Antecedentes: fue alcalde de Huesca y presidente del Partido de Izquierda Republicana, uno de los más activos
propagandistas del Frente Popular, accionista del periódico marxista El Pueblo. Fue detenido y se le aplicó la ley. Lo mismo podríamos decir del entonces gobernador, del presidente de la Diputación, del alcalde, del juez, etc. Este y otros muchos testimonios los publicamos ya hace 28 años. Podríamos recordar algunos otros, pero no es el momento. Ahora estamos, tal vez, pagando las consecuencias del silencio de muchos durante décadas. Pero tarde o temprano, las nuevas generaciones preguntan y las actuales han acabado no solo por preguntar por sus abuelos, sino por buscarlos. Y pese a que no es fácil tener que recordar ciertos hechos, debemos confiar en el poder de la historia para superar el drama vivido hace 70 años. Solo el conocimiento de la verdad será capaz de cerrar definitivamente las heridas de unos y de otros. Es cierto que la historia no es un tribunal, pero no puede renunciar a conocer el pasado. Todo el pasado, con criterios de rigurosidad. Solo así podremos extraer una enseñanza para el futuro. Lo que se desconoce es difícil de superar. La amnesia, los pueblos la pagan cara. Por eso la historia es muy importante para crear una conciencia democrática y es un gran instrumento de educación cívica. Con este espíritu, desde nuestro Centro de Estudios Históricos de la Masonería Española, nos unimos al estudio y búsqueda de la verdad, con mayúscula, a través de esta pequeña parcela de la historia a la que nos dedicamos. Y lo hacemos porque no solo constituye un deber científico, es además un deber moral. Los derechos humanos también se defienden mirando hacia atrás. Muchas gracias. La Comissió de la Veritat compta també amb un grup jurídic constituït per juristes de reconegut prestigi, com José Antonio Martín Pallín, fiscal i magistrat del Tribunal Suprem, José Ricardo de Prada Solaesa, magistrat i jutge internacional de la Sala de Crims de Guerra de Bòsnia-Herzegovina, Alfons López Tena, vocal del Consell General del Poder Judicial, o Mercè Teodoro, advocada d'Acció Cultural del País Valencià i del Fòrum per la Memòria. Precisament, Alfons López Tena ens parlarà avui en nom d'aquest grup. Senyor López Tena. Bon vespre, senyores i cavallers. És l'acte formal de la presentació del grup jurídic de la Comissió de la Veritat. Aquest grup té com a missió revisar, des del punt de vista jurídic, les actuacions judicials i extrajudicials que van constituir violacions greus dels drets humans i que es produïren des del començament de la Guerra Civil fins a la fi del franquisme. Actua dins de la Comissió de la Veritat amb el principal objectiu d'investigar allò que va succeir en els anys posteriors a la Guerra Civil, els anys de repressió en la immediata postguerra i els llargs i foscos anys de la dictadura que van acabar cronològicament amb 5 execucions decidides per Consell de Guerra de 5 militants antifranquistes al setembre de 1975, tan sols 2 mesos abans de la mort del dictador. L'objectiu principal d'aquest grup és el de dur a terme una àmplia i profunda investigació jurídica a fi de determinar les més greus infraccions comeses durant aquest període històric contra els drets humans, tant des de la perspectiva del dret internacional humanitari i del dret internacional dels drets humans, com des del punt de vista de les normes del dret intern. Així mateix, estudiarà la situació dels diferents grups afectats o víctimes de la repressió per a proposar les mesures jurídiques pertinents per a l'efectiva restitució dels llurs drets, més enllà de més reconeixements morals o mesures parcials
clarament insuficients per a aquest fi i que fins i tot poden suposar abandó i incompliment de les obligacions estatals derivades del dret internacional i intern vigent. Específicament, el grup centrarà la seva atenció en les execucions extrajudicials i els consells de guerra sumaríssims que imposaren arreu les penes de mort i els internaments, camps de concentració, presons, camps de treball, llocs, tots ells, on les condicions de vida i els maltractaments i tortures sistemàtiques van ocasionar milers de morts. Igualment, s'abordarà la qüestió dels desapareguts forçosos i les fosses comunes des de la perspectiva de la legalitat internacional, per a determinar les responsabilitats de l'Estat en aquesta matèria i superar l'actual situació, en què es deixa a la iniciativa individual o particular tots els aspectes relacionats amb la seva investigació, troballa i exhumació. Aquest grup pretén, a més, donar suport i assessorar altres iniciatives jurídiques promogudes per particulars i per entitats que tinguin com a finalitat l'obtenció de la reparació i la restitució de drets de les víctimes, com ara el procés dut a terme a València, per a la protecció de les fosses comunes trobades al cementiri general, així com altres processos que actualment se segueixen davant tribunals internacionals o de revisió de sentències penals pels tribunals interns. Els resultats d'aquesta investigació jurídica, a més dels informes generals que elabora la Comissió de la Veritat, es faran públics, dirigint-se tant a la societat com a les institucions internes competents, perquè en prenguin coneixement, n'adopten les mesures legislatives i administratives pertinents en relació amb les conclusions i recomanacions fetes per aquest grup dins de la Comissió de la Veritat. Finalment, els resultats seran presentats també a la comunitat internacional, a fi de que aquesta contribuïsca a exigir de l'Estat espanyol el compliment de les seues obligacions internacionals amb les víctimes de la repressió. Moltes gràcies. El projecte de recerca històrica és ample i ambiciós i serà portat a terme per un equip d'historiadors, entre els quals els professors Josep Lluís Barona, Josep Bernabeu i Albert Girona de la Universitat de València, Josep Miquel Santacreu de la Universitat d'Alacant, Pelai Pagès de la Universitat de Barcelona, Josep Fontana de la Universitat Pompeu Fabra i els professors Ricard Camil Torres i Àngel Beneito. En nom de tots ells parlarà el professor Gabriel Jackson. Gabriel Jackson, nascut a Nova York, és una de les més destacades autoritats en la història de la República i la Guerra Civil i que per això ens pot ajudar a aclarir què va succeir en els temps de la dictadura, a fer llum en tanta foscor. Amb vostès, el professor Gabriel Jackson. Quiero comenzar con la importancia sencillamente de saber la verdad. Es la razón principal porque he escogido pasar mi vida profesional como profesor. Y es un hecho importante por nuestro tema que en los últimos 15 años se han hecho muchos estudios muy rigurosos en España y en Francia, en Inglaterra, en fin, en Occidente en general. Antologías que se han editado, sobre todo por el profesor Julián Casanova de la Universidad de Zaragoza y de Santos Julia en Madrid. Y estos hombres han utilizado la documentación de hospitales, de cárceles, de los cementerios, de los archivos militares, precisamente la materia de que hablamos esta noche, pero con la diferencia que han trabajado hasta ahora como estudiosos individuales. Este es la primera comisión de verdad, la primera esfuerzo organizado a nivel internacional para dar más altura, más credibilidad. En ese sentido, me parece un hito muy importante
en la cuestión de la verdad. Ahora bien, volviendo a la materia que han descubierto hasta ahora, solamente puede hacer